Estic sola, cagada. No vull pagar. Quan us apunta la matrícula? Demanen el DNI. Podria posar el semàfor en verd, sisplau? Suposo que parlant amb algun superior o algú estan donant els detalls del cotxe i la matrícula. Gràcies. Bueno, xavals, es pot fer això, Agafen les dades i poca cosa més. A veure si ens animem tots a fer-ho. Adéu.